Olaya, y explícanos cómo fue tu aproximación al PSUV y cómo te has... Bueno, yo un poco, hacia los 17 años, fui a la universidad y ahí estuve en contacto con gente, bueno, un poco me politicé, tenía curiosidad por las cosas, tenía interés por cambiar, bueno, ara es parlo en castellà, però quan jo no sé si parlo en català. Bueno, buscava una mica el compromís polític i vaig estar en contacte amb gent del sector. Però com que també treballava a Mataró, mitja jornada, llavors una miqueta, en vez de militar a Barcelona, a la universitat, doncs vaig entrar en contacte en el SUC aquí també a través de l'agrupació del científic excursionista que tenia gent del SUC allà. Y no se oye. No se sent? El micro. Que yo tengo una potencia. Després d'un any d'estar en contacte amb gent del SUC a Barcelona i aquí, doncs vaig entrar al SUC a la tardor de l'any 70, aquí a Mataró. Llavors vaig estar un temps en una cèl·lula, uns mesos o més o menys així, i després vaig entrar al comitè local de Mataró, que era l'única dona que hi havia llavors. I una mica... Estaba dando vuelta al coco. ¿Quién será esa? ¿Quién será esa? Es que hace muchos años. Llavors tenia 18 anys. I la raó per la que vaig entrar al comitè local era que hi havia la idea de que la dona havia de tenir algun paper en la militància del SUC i per potenciar una organització que es deia el Moviment de Dones Democràtiques. Aquest moviment havia tingut una vida durant els anys 30 i 40, abans que s'acabés, abans que comencés la dictadura franquista, i es va intentar començar a potenciar. Llavors la raó per la que jo estava al comitè local era una mica aquesta, potenciar aquest moviment. I llavors les tasques, bueno, per les tasques ja en parlarem després, una mica les tasques que feien era el típic d'una cèl·lula, que feies discussions teòriques, reparties el món obrero, el treball, i la revista local que es deia Combat, i miraves d'anar ampliant el missatge, com si digués. A veure, què més? Si fem una mica de resum de la trajectòria, doncs jo vaig estar en el SUC des de l'any 70 fins que es va acabar, fins després de l'Unix Sant Franco. Llavors el que va passar una miqueta és que vaig ser mare, vaig tenir una criatura i compaginar les dues coses ja es va fer com bastant complicat. I això va ser una mica la meva trajectòria, molt resumida dintre del SUC. En aquests anys va ser una experiència molt enriquidora, penso jo, vaig aprendre moltes coses, unes bones, altres no tants, i entre altres coses vaig anar com a representant de les dones democràtiques a l'Assemblea de Catalunya l'any 71, després hi va haver l'Assemblea Democràtica de Mataró el 73, i bueno, aquesta va ser la trajectòria. Després d'això, que no hàgim lligat el SUC després de l'any 76, no vol dir que hagi canviat d'ideologia, sinó que d'alguna manera, en vez d'estar dintre d'una organització, doncs l'esperit o la ideologia d'aquella època l'ha seguit mantenint, però en vez de lluitar a nivell organitzat, doncs m'he dedicat més vaig treballar en una escola que es deia Bons Amics, que hi ha gent d'aquí que més o menys la coneix, i que es lluitava molt per l'ensenyament públic, l'escola pública. I després, quan vaig entrar a treballar a la sanitat pública, doncs el mateix. I la trajectòria és una mica aquesta. Com que tenim poc temps, jo li passo el micro a la Maruja. Pero ahora la Maruja, ¿no? I gràcies a ella. Hola, bona tarda, estic contenta de veure's coneguda. Una mica obsè, jo em deia Maruja, i dic per què era un nom de guerra, perquè era un homenatge a les nostres cases. Vaig triar Maruja. I ja sabeu tot d'aquí m'hi sabem. Jo vaig entrar en el SUC molt jovenet, de 17 anys, i per una sèrie de conjuntura, perquè eren 4 gats en l'època, no? I com que jo, gràcies a un germanico, que tots recordareu, doncs vaig tenir la sort que em portés als 15 anys a la Lliure França, a París, a estudiar,
Doncs clar, vaig tenir un referent fonamental. I quan vaig venir imbuït des d'aquestes idees progressistes i d'esquerres i evidentment vaig entrar de seguida. Em va fer entrar el senyor Luis Fernández i en el nucli aquell que havíem d'artistes, del carril, que algun dia farem un article reivindicant, hi havia els pintors, etc. I el meu germà també per allà abans de muntar la galeria, doncs ja ens envoltàvem, no? I com que també populava, evidentment, el Luis Fernández i un senyor que no vull demanar perquè no em la gana, doncs em va cooptar ell. Llavors, a partir d'allà jo vaig seguir la meva trajectòria militant i explico una anècdota que potser explicarem després. I vaig entrar molt jove, Jo mai he volgut tenir cap càrrec en el partit. Tampoc val a dir que me l'oferissin, però a mi això del poder em rellisca molt. Jo feia les meves tasques, sabeu que soc docent des de fa molts anys, ja estic jubilada, i llavors estava a la cèl·lula del Mataró Centre i allà anàvem lluitant i treballant. I també haig de dir, després ja vaig entrar a fer de docent, jo vaig entrar molt jove a fer de professor de francès a l'escola del carrer Pujol, al costat de Montpellier de Lligonya, i aquella escola va acollir la propaganda de Munt d'Obrera i de Combat. I això no sé si ho sap algú, però la portaven allà, la recollien perquè jo dirigia l'escola i tal. I això va ser en 2 llocs. Bé, vaig continuar la docència, vaig continuar militant amb el SUC i des dels anys 70 vaig començar la meva relació amb el feminisme. Jo si voldria apuntar que jo molt joveneta havia començat a llegir Marx i la Simone de Beauvoir. Per això, aquesta formació meva, que jo m'identifico com a persona d'esquerres, progressista i comunista en el seu moment, i evidentment sempre l'infegeixo, i feminista. Vaig estar treballant aquí a Mataró durant molts anys a la docència, vaig col·laborar a la creació de les escoles d'adults, etc. I van fundar amb vida el grup de mitjans audiovisuals, que seria la tele de Mataró, van crear un grup de dones del SUC i la vocalia de dones, del qual, els que no heu vist el documental, està penjat a la tele de Mataró. O sigui, jo era conscient que tenia una doble militància dins del SUC com a dona lluitadora d'esquerres i alhora com a feminista fora del partit. Val a dir que també nosaltres vam crear un grup de dones dins del SUC. Fèiem la doble militància, vol dir que la vocalia era, ja sabeu, independent. I en tot cas, com que els directors no tenien gaires directrius i ens ho feien i ens ho manegàvem nosaltres, tampoc és que tinguéssim oposició per part del partit, ni molt menys, però és això. I vaig estar aquí molts anys, fins que als anys 80 jo vaig anar a treballar a fora i arrel d'aquest congrés sobre el SUC, amb una assemblea general que va haver-hi a Barcelona quan era presidenta la Dolors Calvet, doncs un sector de les dones del SUC ens van sortir perquè vam dir aquella frase que sempre s'ha dit les feministes deien, o sigui, els nostres interessos, les nostres prioritats polítiques com a dona sempre s'han de posar les prioritats del partit a les de les dones. I això va ser el trencament d'algunes de les dones que van sortir. L'esperit de lluita i continuat sempre treballant i els meus valors progressistes en l'ensenyament públic i allà on he anat. I res més, ara ja estic jubilada i ara estem fent recuperació de la memòria històrica. I res més, després ja Jo vaig entrar al SUC a través de comissions obreres, vull dir, primer vaig entrar, només arribar a Mataró l'any 74, vaig entrar en contacte amb comissions obreres, quan hi ha clandestins, que ens reuníem allà a les Insènies, i tot això que eren 5 o 6 persones, o 7, i de dones doncs em sembla que estàvem la Conxita Roig i jo, més. I a través després de comissions ja vaig entrar en contacte amb el SUC i al final del 74 em vaig afiliar al SUC. L'any 75, com que jo treballava en una empresa tèxtil, va presentar-me a les eleccions sindicals perquè la comissió va donar la consigna que tenien de presentar-se al sindicat vertical per triar-lo a Vall del Rellí i a partir d'ahir vaig entrar en contacte amb altres empreses tèxtils, amb dones, perquè es presentessin per ser delegades sindicals, que llavors es deien les sindicals. El mes d'abril del 76 va haver la gran vaga del textil, en la qual em van quasi empènyer perquè tenia de parlar una dona en aquella gran assemblea que van fer al camp de futbol de Cerdanyola.
i va ser una cosa com obligada, no? Perquè jo no volia, em feia molta vergonya parlar davant de tanta gent i allà no sé el que dije, però solté el meu míting i arrel d'això ja tothom volia que participés en això, que participés en l'altre i així vaig anar tenir més protagonisme dintre del SUC. Després vaig entrar al comitè local i vaig estar combinant en la coordinadora de comissions obreres, al comitè local, a l'associació de veïns i a sobre es va plantejar de fer la sortida a la llum del PSUC. I la sortida a la llum del PSUC, aquí a Mataró, van ser un dels pioners que tenien de fer un gran míting que estava previst fer aquell cartell que hi ha allà d'una alternativa democràtica al Maresme. I evidentment, com que el PSUC era el partit de la classe treballadora i jo estava bastant significada dintre d'aquest moviment obrer i sobretot dintre del Castell, van considerar que jo tenia de parlar. Jo crec que hi havia dones, moltes dones al SUC, que podien fer-ho millor que jo, i ho deia, jo no tenia ànsies de protagonisme, però van dir, no, perquè ha de ser una dona representant del moviment obrer. Per tant, em van proposar que tenia de parlar jo amb aquest míting. Era una de les coses importantíssimes d'aquell moment, perquè vam fer una terrassa que va amb poliescorpions, va ser quan omplir, va ser un gran èxit. I aquí ens ho van prohibir. Però com vaig entrar jo una mica a conscienciar-me de la qüestió d'introduir-me al feminisme, però va ser a través d'aquesta preparació d'aquest míting, me'n recordo perfectament. Jo, teòricament, hi havia llegit la Simone de Beauvoir, com la Lluïsa, i tenia... Teòricament no, pràcticament sí que ho era, perquè jo des que em vaig casar, des que ens vam viure junts, es van repartir les tasques, però allò meridianament, vull dir, tu fas això i jo faig això, teníem una consciència de que si tots dos treballàvem, tots dos tenien de compartir les tasques de casa. I aquestes coses jo les tenia clares. Ara bé, entrar vull dir, la qüestió de tota la defensa del feminisme no havia entrat allò. Preparant aquell míting a casa meva, me'n recordo que estava a Luisa del Riu, que ja no se'n recorda, però sí, la Núria Bertrà, van venir dones del SUC, de llavors que estaven abans que jo al SUC, i eren dones molt preparades, perquè jo considero que estaven molt preparades, millor que jo. I llavors allà vam preparar tota la intervenció. Va ser una intervenció que jo em va conscienciar molt, perquè eren ja coses molt més avançades en la qüestió del feminisme. Després, quan van discutir aquest recordo que vam reunir-se abans del míting per llegir cada una la seva intervenció, em van retallar moltes coses al comitè local, perquè eren massa agressives i possiblement el que no volien, sobretot en aquest míting, era espantar la gent, perquè si era el primer míting que sortia de la llum del SUC, el que no volien era espantar la gent. I moltes coses, quan al dret a l'avortament gratuït i tal, al dret a la liberació sexual de les dones, tota una sèrie de coses em van fer retallar. A partir d'aquí vaig continuar militant, vaig patir en el comitè local l'època més negra del SUC, que va ser la decisió, en reunions que duraven fins a les 5 del matí, i jo tenia una criatura petita i a més treballava i a més va ser una època bastant difícil, la veritat. A les eleccions municipals també van tenir una mica de batucada dintre del comitè local perquè, clar, tot eren noms d'homes. Jo era l'única que estava en aquell moment en el comitè local, no sé si estava l'Antònia també allà. Sí, estava també. I deia, bueno, també t'he d'haver una dona, però no és que jo volia aquesta dona, és que t'he d'haver una dona. I jo em posava, no. I al final, i em va tocar anar el número 10, a la llista. Al final no vaig entrar, perquè em sortit 7 i vam entrar el Pepilla i jo a continuació del ple de decisió l'any 81. Fins al 83 va ser regidora. Estic orgullosa d'aquella època, estic molt contenta perquè vaig aprendre molt i sobretot vaig guanyar molt vaig aconseguir amistats entre les dones que van fer molta pinya i molt satisfeta d'aquella època. Bueno, yo me llamo Antonia Berchat y yo me entré al SUC por las donas.
porque yo, mis primeras militancias pasé en el movimiento obrero, en comisiones, y siempre la gente del PSUV me había reunido para que entrara en el PSUV, pero no, yo no quería ser militante del PSUV porque yo era como muy independiente y militaba en comisiones. Pero en el año 75 la gente del PSUV me convocó a una reunión y ya se estaba hablando de una secretaría de dona, y yo en esos momentos estaba en la reunión aquella que la estaban haciendo y estaba la Carmichena, yo estaba aquí y había muchas más donas y me estaban haciendo la secretaría de la dona, y yo dije, pues yo quiero estar en esta secretaría. Y me dijeron, si no eres militante del PSUV, no puedes estar, tienes que tener el carnet. Me dijo la Carmichena, que era muy disciplinada, ella. Y yo le dije, si para trabajar con las donas dentro del PSUV, pues me parecía que ya el PSUV tiene que hacer con las donas, tengo que ser militante, no me importa, dame el carnet. Y de esa manera entré yo en el PSUV. A partir de que yo entré en el PSUV, como yo era una dona, que además era soltera, tenía todo, pues, y era de una empresa grande de Mataró, que trabajaba en la Asociación Clavé, pues se promocionaba, por decirlo de una manera, entre comillas. Me pusieron en el comité local, en comisiones obreras tuve la responsabilidad de acción sindical, fui a la vocalía de donas de Mataró Centro, estaba en la asociación de vecinos también del Pla de Enbué, después estaba en la comisión de donas de Barcelona. O sea, por decirlo de una manera, me subí bastante, o sea, fui buscando momento, pero sin yo buscarlo. En el año 75 también fui delegado de empresa por comisiones, sin yo buscarlo. Todo esto, y iba a las reuniones del comité central, las famosas reuniones que ha dicho la Carmen, eran interminables, porque eran lluitas totalmente por cosas que nosotras estábamos allá, pero que muchas veces ni nos interesaban, porque eran lluitas de las personales de la gente. Yo realmente tengo muy buena experiencia del SUV, me enseñaron muchas cosas, y me enseñó una cosa el PSUV. Una cosa son las prácticas de las libertades o de las teorías, y otra cosa son las prácticas. O sea, la teoría es una cosa y las prácticas son otra. Y eso me lo enseñó mucho a nivel del comité local y de todas las militancias de las células y todo. Y una cosa eran las prácticas de las personas, y luego las teorías eran una cosa y las prácticas de la vida eran otra. O sea, yo creo que haremos un debate más así, pero vamos, que saqué muchas cosas, ¿verdad? Y también pienso que dentro del PSUV fue uno de los primeros partidos que empezaron a hacer cosas por las mujeres, y que era también tan machista como otros, pero que había hecho muchas cosas también por las mujeres. Y ahora, si queréis, pasamos al debate. Podéis empezar a debatir.